El 594 dia de pandèmia coincideix amb la data cívica del Dia Mundial del Patrimoni Audiovisual. I alguna cosa està passant als corredors de la política valenciana quan per enèsima vegada es treuen a relluir els fantasmes del pancatalanisme a l'hemicicle valencià. I igual és que s'acosta la festivitat de Tots Sants i del Dia de Difunts. Les enquestes sobre la intenció de vots no li deuen anar massa bé al primer partit de l'oposició quan la seva síndica portaveu arremet contra el president Puig acusant-lo d'ofrenar glòries als nostres germans del nord, sense parar-se a veure la viga que té plantada al mig del seu ull. Així, l'únic partit pancatalanista, és més, l'únic partit catalanista existent a l'hemicicle valencià és el Partit Popular, ja que la seva síndica portaveu és la català.